Hola, molt bon dia, amics de totes les redes socials. Un dia més entre tots vosaltres en les lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Avui estem a 12 de febrer del 2019. Hem estat uns dies una miqueta retardadets. Per què? Doncs perquè Facebook no s'havia penalitzat per a publicar en grups per a que vosaltres poguereu veure-nos, i realment és perquè la seu de Facebook està en Barcelona i quan publiquem coses que a ells no els interessa, doncs no es penalitzen. És una llàstima, però és així. De totes maneres, ja podem estar amb tots vosaltres de nou. Comencem el dia en un comentari que vaig a fer-vos. Jo estic molt d'acord en la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. És la que té la normativa, la que defèn la llengua autòctona valenciana, sobirana, la que defèn la llengua valenciana independent tant del català com de l'occità com de tota llengua, defèn la llengua valenciana pròpia en el nom de llengua valenciana i en normes valencianes que no defenen altres com la AVL o AVL, que és l'Acadèmia de la Llengua Catalana en València. És un cavall de Troia que existeix en València i que feu el PP blindant el català normativament en l'Estatut d'Autonomia. És una llàstima, això ho tenim que revertir perquè és un càncer grandíssim. Fa poquet m'ensenyava un amic que les escoles diuen literatura del segle d'or de la llengua catalana a tots els autors valencians i que el seu mestre li dia que els valencians eren catalans. O sigui, que no és una broma tot el que estem patint els valencians i si no ho revertim morirem com a poble, d'acord? I ara el comentari sobre la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Sent fidel com soc a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, que és la que té la potestat de la llengua valenciana autòctona i sobirana i la que és independent de qualsevol altra, he de dir que la Real Acadèmia de Cultura Valenciana és un poquet regressiva. Mira arrere, mira com els carrancs. I jo crec que és per la influència del catalanisme que no se'l lleva de damunt. Per què? Doncs ho vaig a comentar. En la paraula mosatros li dona entrar, però diu que és col·loquial, quan la paraula mosatros no és col·loquial, és general. Totes les persones de la comunitat valenciana diguem mosatros, i és una paraula general de fa moltíssims anys. Per tant, no és col·loquial, és general. I a la paraula nosaltres, que no nosaltres, nosaltres és la que dona com a bona quan no ho diu ningú en la comunitat valenciana. Senyors de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, tenim que estar a l'avantguarda, no tenim que estar en l'arcaïsme, no tenim que estar mirant sempre arrere, mirant 600 anys arrere, que això no és correcte, d'acord? Per tant, la paraula nosaltres és la general i la que hauríem d'utilitzar tots, i si no, nosaltres, que també és correcta, ho diuen en alguns pobles de la comunitat valenciana, però la genèrica és mosatros. I nosaltres no ho diu ningú, a no ser algun poble del Maestrat que està llindant en Catalunya i que 10 persones diuen nosaltres. Com anem a generalitzar nosaltres i donar-li tota la importància a nosaltres quan nosaltres no ho diu ningú i tots diguem mosatros i una part diguem nosaltres? Pues en esta paraula i en altres n'hi ha que mirar que la Real Acadèmia de Cultura Valenciana té que reflectir les paraules vives de l'actualitat i donar-los importància i oficialitat a les paraules vives de l'actualitat i no les de fa 600 anys. Per altra banda, nosaltres, que ara està de moda, no és ningú arcaïsme, perquè fa 600 anys es podria escriure, però no sabem el que podien dir els valencians. Com ara escriuen les escoles en català i per aquest motiu podríem dir que els valencians parlem català. Doncs no, senyors, estimats amics, els valencians parlem valencià. I nosaltres és una paraula catalana actual que s'ensenya en les escoles i per això està de moda.
però no està de moda perquè sigui una paraula valenciana antiga, sinó perquè és la catalana actual, d'acord? Dit això, estimats amics, comencem ja en les 3 parauletes d'avui. Ferramenta. Ferramenta és un utensili de ferro utilitzat per a les faenes del camp o per a l'ofici dels mobles o per a l'ofici de mecànic. Utensili per a treballar fet de ferro, ferramenta. Els catalans i catalanistes diuen aina o eina, d'acord? Hem de dir ferramenta, que és lo correcte en valencià i no deu desaparèixer. Ferramenta. I ara una altra parauleta, obstàcul. L'obstàcul acabat en UL. Hem dit que no és ningú castellanisme. És la paraula viva en valencià que deriva del llatí, d'acord? I obstacle és un gal·licisme que entra en Catalunya i per això diuen obstacle. És una varietat, podríem dir de generació, no diguem de generació, és una evolució que ha tingut el verdader nom que ve del llatí i que té la terminació en un L en valencià, obstàcul, que no és ningú catalanisme. Per tant, hem de dir obstàcul i no obstacle. Obstacle no ho ha dit ningú mai en valencià i la Real Acadèmia de Cultura Valenciana reflecteix en el seu diccionari general de la llengua valenciana obstàcul. I la següent paraula, àngul. Àngul en valencià, acabat en UL també, és correcte en valencià, deriva del llatí, i no angle. Angle no ho ha dit ningú, d'acord? És una paraula catalana del dialecte català, d'acord? Hem de tindre tots clar que el català és un dialecte de la llengua valenciana, però nosaltres no som com els catalans. Si ells volen tindre autonomia lingüística i dir que parlen català i que és una llengua, els deixarem, però que no mos venguen la moto de lo contrari quan no és de veres, d'acord? El sigle d'or de la llengua valenciana la fonamenta com a llengua des de fa moltíssims anys. I ells no tenien literatura i no tenien el nom de llengua catalana. I des del segle XIX tenen alguns escriptors, tenen polítics que han volgut revertir la situació i dir que tot era al revés, que tot li ho devíem al comptable, al comte de Barcelona que volia ser més que el rei de València i que el valencià era un dialecte del català, quan és el contrari. És el català el que és el dialecte del valencià, d'acord? Àngul i no angle. I ara anem a fer el repasset de les 3 parauletes. Ferramenta, utensili per a treballar tant siga en el camp com en el taller de mobles, com en el taller de mecànics, etc. Ferramenta, que ve de ferro, i no aina o eina, d'acord? Obstàcul, acabat en UL, deriva del llatí, no és ningú castellanisme, i mai obstacle. I àngul, acabat en UL, i no angle. Angle és un catalanisme, és català, d'acord? Pues dit tot això, moltíssimes gràcies per haver estat amb tots nosaltres. Sabeu que podeu accedir a tots els vídeos en la direcció de YouTube Josep Lluís Ferri i Auar. Els vídeos 1 i 3 estan en la llista de reproducció i tots els altres vídeos mesclats en algun altre vídeo que jo he ficat particular que es refereix a altres coses que no són les lliçons de llengua valenciana, estan en vídeos. Quan entreu en YouTube Josep Lluís Ferri i Auar, tindreu en l'ordenador vídeos o llista de reproducció. Vídeos, tots els capítols manco l'1 i el 3, i en la llista de reproducció podreu veure l'1 i el 3, per tant ho completem tot. Doneu a subscriure's per a rebre els següents capítols de llengua valenciana, lliçons per a distingir el valencià del català. Este és el capítol 34, el capítol 34,
Mos veurem en el capítol número 35. Moltes gràcies per escoltar-me i espero estar amb vosaltres molts dies, molts capítols, si pot ser fins a l'eternitat. Moltes gràcies.